A partir de dilluns, ara que s'acosten els exàmens, els estudiants comptaran ja amb l'horari ampliat de la biblioteca. De dilluns a divendres s'obrirà de 8 i mitja a 1 i mitja i de vesprada de 3 i mitja a 8 i mitja. Dissabte s'obrirà de matí de 8 i mitja a 1 i mitja. A partir del dia 20 entrarà en funcionament l'aula nocturna.